Hola, soc l'Ester Pérez, la xef del Serres. Tenim 3 ofertes diferents, un bar amb una pista d'esquí privada, amb una terrassa preciosa, la Formagerie i després el restaurant Bruna, que és el nostre restaurant més gastronòmic. La nostra filosofia inclou utilitzar productes molt de proximitat, un granger que ens fa els pollastres a mida i treballem només en producte de temporada. Tenim moltes suggerències també, depenent del producte que hi hagi cada setmana. Treballem amb peix del Delta, treballem amb pèsols del Maresme, treballem amb moltes cosetes que només hi són un mes. No tenim un plat estrella com a tal, però sí que ens agrada molt fer arrossos. Tenim una gran àmplia varietat d'arrossos que va canviant també segons la temporada. Aquest hivern, per exemple, arrencarem un arròs sec de costella a baixa temperatura que triguem 48 hores a cuinar-la. I tenim molta oferta vegetariana, sense lactosa, sense gluten, i no és un problema per a nosaltres que vingui un client amb unes necessitats especials. Tot això ho trobareu a Serres. Us hi esperem!